fer-lo aquí. O podia tenir en algun cop el guardar-lo, però ja era, encara que no, no era massa les llegides de vida. O sigui, llavors vam decidir fer un pou de gel com el meu poble. I tots els pobles una mica gran tenien el seu pou de gel. Ja no feien aquests gels, els anys que feia l'ara, no en feien gaire. Llavors el cercle de Molí emplenava la bassa, que és on avui el casal, a sota la... La metodologia industrial, una indústria que va durar fins al segle XIX. És un pipó, com ho veu, que està clavada a terra i s'hi conservava el gel des de l'hivern, quan es gelava. Aquells geladors que us dic que estaven aquí baix a la part de darrere de la muralla, que hi ha dos de Joan, que hi ha pegades, i hi ha unes piques. I llavors a l'hivern la pujaven aquí. Aquest pou fa algunes mesures, que ja fa temps, quan hi ha el Pep Mora que les va mesurar, fa 9 metres de diàmetre i 11 d'alçada. I està cobert, com veieu, una cúpula de bona esfera, que no és veritat, és bastant més plana, i aquestes terrosses de gel normalment s'hi entraren per aquí dalt, del brocal del pou, aquesta part. I llavors aquí sempre hi havia unes persones que entraven per aquí i l'estaven posant a capes, posaven una capa de gel i una capa de palla. Una capa de gel i una capa de palla perquè es conservés. I es veu fins a l'altura que hi havia arribat el gel, veieu? Més o menys arribava a l'altura de 15 metres d'escala. És una altra més humitat, però hi havia l'altura que arribava a gel. Aquest és, clar, aquest pou, si se'ls hi ha...